dia 17, resolent un exercici de selectivitat de mates. Exercici 6. Considereu un con de 120 cm3 de volum que té una altura h, un radi de la base x i una aresta a, com el de la figura següent. Apartat A. Comproveu que a al quadrat és igual 360 entre pi per 1 entre h més h al quadrat. Apartat B. Calculeu l'altura del con que té l'aresta de la longitud mínima. Nota. Recordeu que el volum del con és 1/3 del volum del cilindre recte que té la mateixa base i la mateixa altura que el con. En aquest problema d'optimització tenim un con amb una altura, una aresta i la base que en direm x. El que ens demana és que calculem la fórmula de l'aresta perquè aquesta aresta sigui mínima. Per fer això, el que hem de fer és trobar la relació entre la h i la x. Aquesta relació ens la donarà el volum. El volum són 120. I per calcular el volum d'un con, el que hem de fer és fer l'àrea de la base, que és pi per x al quadrat, que és el radi al quadrat, multiplicar-la per l'altura i dividir-la entre 3. Aquest és el volum d'un con, que és, en aquest cas, 120. Per tant, si aïllem la x al quadrat, tindrem que x al quadrat és 120 per 3 entre pi per h, perquè aquest 3 passa a multiplicar i aquestes dues passen a dividir. Amb el teorema de Pitàgores tenim aquí un clar triangle que és a quadrat és igual a h quadrat més x al quadrat. Veiem, doncs, que es comença a semblar a això. Si ara substituïm aquesta x al quadrat per aquesta fórmula d'aquí, tenim h al quadrat més 360 entre pi i la h. Veiem, doncs, que tenim aquesta fórmula d'aquí. El que hem de fer ara és que aquesta aresta, aquesta funció, sigui mínima. No cal passar aquest 2 a l'altra banda com a arrel quadrada, perquè estem fent igualment la derivada de l'aresta al quadrat, que seguirà sent mínima si fem la derivada correctament. Per tant, derivarem l'aresta al quadrat i per derivar això, primer la h al quadrat és fàcil perquè passa a 2h i això, el 360 entre pi és un valor constant, per tant res, i si fem la derivada d'això és 1 entre h quadrat i aquí negatiu. Aquesta derivada, doncs, l'hem d'igualar a 0 i resoldre aquesta equació. Aquesta part pot passar aquí sumant, i per tant seran 360 entre pi per 1 entre h al quadrat, i ara aquesta h passa aquí i el 2 passa a dividir. Per tant, tindrem h a la 3 és igual a 180 entre pi. I per tant, la h serà arrel cúbica de 180 entre pi. Això dona aproximadament 3,84. En aquest cas, centímetres. Ara només ens queda comprovar que és un mínim. Per tant, hem de ficar a la derivada si la h un valor més petit, per exemple 1, i la h 4. Si fem en aquesta derivada, si posem l'1, això serà 2, i això serà l'1 res, i per tant 360 entre pi. Veiem, doncs, que això és molt més gran que això, i per tant això serà negatiu. Abans és negatiu, per tant, la funció està baixant. Arriba aquí i, en teoria, hi haurà un mínim, i si comprovem amb el 4, això serà 2 per 4, 8, menys 360 entre 16 pi. Si fiqueu això a la calculadora, veureu que dona positiu i, per tant, vol dir que la funció baixa arriba en aquest mínim i torna a pujar. Per tant, la h 3,84 és el mínim, la mínima altura perquè l'aresta sigui mínima i l'àrea sigui 120. Demà, un altre problema de geometria.